Les dades de l'EPA del tercer trimestre del 2020 situen a Catalunya com la comunitat autònoma on més ha augmentat el número de persones en situació de desocupació. Concretament, 537.900 persones es troben en aquesta situació i són 132.100 persones més en respecte a l'any 2019. Però tot i això, la dada més flagrant és el número de llocs de treball que s'han destruït a Catalunya durant el 2020. Concretament, 137.500 llocs de treball, 99.900 al sector serveis i 30.500 a la indústria. L'eina del CERTO s'ha demostrat ser una eina essencial pel manteniment de l'ocupació. Al voltant d'un milió de persones han estat en algun moment en situació d'ERTO a Catalunya des que va començar la situació de crisi sanitària. Però tot i aquesta important eina, són moltes les empreses que han optat per acomiadar a treballadors i treballadores. Aumenta la desocupació femenina, que és superior a la masculina. Aumenta de manera molt flagrant la desocupació entre les persones joves, també entre les persones immigrants i els majors de 55 anys. S'han creat 3.100 llocs de treball aquest últim trimestre de 2020 a Catalunya, però aquesta creació de llocs de treball ha vingut acompanyada de precarietat i temporalitat i baixos salaris. Això, aquestes dades reflexen l'impacte de la crisi sanitària, econòmica i social en el nostre mercat de treball, un mercat de treball molt feble, basat en la precarietat, en la temporalitat, en els baixos salaris i amb molta dependència del sector turístic. Per això, ara més que mai, cal que caminem cap a un nou model econòmic i productiu, un nou model productiu basat en la innovació, en la indústria i en l'I+D i un model econòmic que permeti repartir la riquesa que es crea al nostre país. El govern de la Generalitat ha de posar a disposició de totes les persones que estan patint ara mateix les ajudes necessàries per pal·liar aquesta situació.